gràcies. Gràcies per acompanyar-nos avui en un acte que es suma i que ens ajuda a passar. I que pensem que, bueno, que totes i a tots ens farà pensar. A veure. Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Anàlisi cerebral, incloent a les persones que viuen amb grans necessitats de suport. Una persona ha de ser el centre de la seva pròpia vida. Ha de decidir-ho d'un món que ens pertany a tots i a totes. Treballem plegats perquè les... Sí? Gràcies. Un dia d'aquests que tenim on que tothom qui vulgui pugui escollir, si les mentals, les del respecte, les de dotar de dignitat, les de valorar les capacitats, les... Sí, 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 cap. Vinga. Som-hi, va, a la una. A veure.